Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. El galerista barceloní i antic propietari de la sala Bikini, Chefo Guaix, va morir aquest dilluns a Camarles. L'home de 74 anys va perdre la vida per inhalació de monòxid de carboni causat per la mala combustió del gas d'un electrodomèstic de l'habitatge. Guaix va morir al costat de qui era la seva parella, Curra, de 65 anys. Guaix estava al capdavant de Chefo Art Gallery, situat al Poble Nou, i també va ser director de la mítica sala Bikini de Barcelona entre els anys 1985 i 1990. L'avís es va rebre a les 10:35 d'aquest dilluns. Tres dotacions dels bombers de la Generalitat van desplaçar-se fins a l'immoble, on van trobar la parella sense vida. Els van trobar estirats al llit. Els Mossos d'Esquadra investiguen els fets, però els primers indicis apunten a una mort accidental que està pendent de confirmar.